parlarem de les africades sonores, el pitjor malson dels apitxats. Veritat que sí, apitxadets meus del meu cor, que són x, com quan fem callar, x, o en caixa, x, com en motxo, j, com en platja, i j, com en calaix obert. No ho entès res, veritat? No patiu, que ara ho expliquem. L'equivalent sonor de x és j, com quan a Morella diuen jove. Este so només el fan els valencians de les comarques del nord. I a la resta de comarques valencianes el substituïm per j, que és el que sona quan tenim escrit G, J, TG i TJ. Gent, joc, platja, metges. I finalment tenim el so ch, que és el que sona quan hi ha escrita una X a principi de paraula, xiquet, o una TX, Txèquia. La gent que apitxa perd els sons fricatius i africats sonors i els fa tots sords. Per favor, apitxats, no vos tinc cap mania, no mateu la missatgera. Fins la pròxima llengüeta! J, j, ch, sh.